Benvinguda. Què tal? Aquesta obra i poder-la portar a terme gràcies al suport econòmic de la Diputació de Barcelona. No volem oblidar el per què vam fer o s'ha fet aquesta obra. No és només per quedar més maco, que ho ha quedat, creiem humilment, gràcies a, com he dit, a la feina tècnica també de jardiners i de la gent que ho ha acabat de deixar, creiem que molt bé. No és només doncs perquè quedés un carrer maco, sinó és per valoritzar el centre de Prats, per donar-li més força, per donar-li més empenta, per convertir-lo en aquest centre comercial que sempre diem que volem que sigui Prats de Lluçanès, un centre comercial del Lluçanès i pel Lluçanès, i tancant un cercle amb el passeig i el carrer Major, un cercle peatonal, un cercle per a les persones, perquè en podeu i en podem gaudir tots plegats. Per donar un missatge al comerç, un missatge de confiança. Nosaltres, des de l'expertesa d'aquest tipus doncs, de procediments de vianantització de carrers, sabem que el comerç hi surt guanyant. Això potser no té un impacte absolutament immediat, però sí que de molt aviat jo crec que els comerços veuran que han guanyat en la qualitat del seu entorn i això implica de manera directa conseqüències també en la qualitat doncs, del seu producte, de la seva compra i per tant crec que en trobaran doncs, un gran benefici. Crec que hem de doncs, fer que els comerciants també tinguin aquest punt doncs, de confiança, aquest punt de suport. Pensem que el comerç local ha patit molt en els darrers anys, en els moments de la crisi, i per tant que tinguin aquest entorn urbà més cuidat, que tinguin aquests espais recuperats de la vianantització i que això els hi permeti posicionar millor el producte, és sense cap mena de dubte una oportunitat.